em tenen ben avorrit amb les seves bromes pesades. Abans, quan bufava pel forat del pany, ningú dormia en tota la nit. Allò eren bons temps per un fantasma que respecti. Però ara, què podria fer? De veure et deixaria aquest ofici. Però si la Margarida em volgués ajudar... No, no vull fer il·lusions, ni gosa demanar-li. Què rondines? En aquest castell és impossible dormir una sola nit. Què et passa ara? T'han fet alguna malifeta a les meves germanes? Fas por, Margarida? No gaire, de veritat. Al principi tenia curiositat per saber quines coses em faries. Però ara ja n'estic una mica avorrida. Pateixo per les meves germanes, perquè sé que es passen tota la nit llevades i per fer-te malifetes. I just quan te l'han feta, se'n preparen una altra. Això no pot continuar així. Saps alguna manera que s'acabin aquestes anades i vingudes nocturnes? Sí, hi ha una solució per sortir d'aquest castell, però tu m'hauries d'acompanyar, perquè jo no puc anar sol per el camí, perquè pel camí hi ha aspectes estranys i dimonis que em podrien agafar. Però si tu m'acompanyes... Jo? Sí, ho diu l'inscripció de la biblioteca. El què? Que contra mi no tenen força? Però si sóc una nena! Per això mateix, ets una nena innocent. M'acompanyes? Anem. Quan l'infant guanyi la por, quan l'espectre trobi un amic, quan l'ametller doni fruit, la casa tindrà la tranquil·litat i tornarà la pau.